vesprada a tots i a totes, gràcies per vindre. I, bé, avui estem ací per presentar el començament, l'inici del procés participatiu de lo que serà l'agenda urbana de la ciutat d'Alcoi. Com sabeu, la ciutat d'Alcoi està immersa en diversos programes i projectes i el que busquem sempre és millorar la nostra ciutat buscant recursos d'on passa falta. Aleshores, després d'això porta una feina, uns anys de treball, però tenim la sort de ser ciutat pilot dins de l'agenda urbana. Tenim també un pla d'acció que després vos detallarem alguna més i de lo que es tracta avui és d'encetar aquest procés participatiu per a que també la ciutadania pugui opinar, donar opció a la gent, als ciutadans, per a que ens diguen com podem millorar la nostra ciutat amb aquests recursos que ens vindran d'Europa. Jo el que sí que voldria incidir principalment és en que vegem aquesta ocasió, aquest procés participatiu com una oportunitat, perquè tenim una oportunitat molt gran de rebre i millorar la nostra ciutat en aquests recursos que ens dona la Unió Europea. Com dic, hem de ser propositius, pensar en el bé comú i en el futur, no pensar en el demà de matí, sinó intentar mirar en conjunt i per el bé de tots, però mirant al futur. Després, ara li passaré la paraula a Toni, que ens explicarà un poc més de què va tot això i els recursos que tindrem i demés. I, finalment, li passarem la paraula a Crea 360, que és una empresa especialitzada en processos participatius. Ells seran els encarregats de fer aquest procés participatiu. Avui és la sessió d'inici i després n'hi haurà moltes sessions encaminades a que la ciutadania dins de cada sector pugui dir-nos allò que creu que serà més beneficiós en cada un dels aspectes de l'agenda urbana. Moltíssimes gràcies per haver vingut i li cedís la paraula a l'alcalde, a Toni Francesc. Bé, bona estada. Com comentava Tere, estem en la presentació del procés participatiu per elaborar l'agenda urbana d'Alcoi, una agenda urbana que van començar en un diagnòstic a finals de l'any passat i que ens serveix de base per a poder elaborar aquesta agenda urbana. L'agenda urbana, al final, el que pretén és elaborar una estratègia de ciutat. Una estratègia de ciutat en aquest objectiu del 2030, estratègia de la que no partim de zero, perquè aquesta ciutat ha sigut sempre pionera a l'hora de planificar, de marcar una estratègia de desenvolupament sostenible que ha sigut reconeguda ja per les administracions. Primer, com a antecedent, tenim el projecte d'Alcoi Demà que estem desenvolupant actualment gràcies als fons europeus amb una ajuda de 20 milions d'euros, que és l'estratègia EDUSI, i també partim d'altres estratègies, d'altres documents que com a ciutat hem anat elaborant i que ara ens serveix com a base per a poder continuar pensant, dissenyant la ciutat que volem en el present i en el futur, com el propi Pla General Estructural que estem a punt d'aprovar, o com el Pla d'Accessibilitat o com altres documents que hem elaborat. Com dia, la veritat és que Alcoi és una ciutat que està molt ben situada a l'hora de poder planificar aquesta estratègia de ciutat per al 2030, que està marcada dins dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, i dins de l'agenda urbana europea i l'agenda urbana d'Espanya, que ja estan elaborades, perquè fa molts anys que Alcoi està pensant en clau d'estratègia, en clau de futur, en clau de desenvolupament sostenible i, a més, dins dels paràmetres que marca Europa. Això suposa un repte com a ciutat, perquè suposa també un canvi cultural per part de la ciutadania, suposa un esforç pedagògic que jo crec que els últims esdeveniments ve a reforçar
el treball que venim fent, no? Tant la pandèmia, tant la crisi energètica que estem patint, ve a reforçar i a conscienciar a la ciutadania en aquesta necessitat d'apostar pel canvi que hem d'abordar de forma immediata, no? La transició energètica, la transició digital, apostar per la cohesió social, per la integració, per ciutats pensades en la ciutadania, en ciutats que aposten per la descarbonització, per la renaturalització. Són projectes en els que aquesta ciutat està treballant des de fa temps i com dia això ens situa en una situació privilegiada, no? I prova d'això és que som una de les poques ciutats de tota Espanya que va ser triada pel Ministeri d'Agenda Urbana com a ciutat pilot per a poder desenvolupar aquesta agenda urbana, no? I un dels reptes, evidentment, en els que estem ara és poder elaborar aquesta agenda urbana d'acord amb els 10 eixos que es marca l'agenda urbana i poder establir el pla d'acció que és dins d'aquests objectius que hem de complir com a ciutat per a poder estar dins de l'agenda urbana, ser capaços d'establir les accions i prioritzar aquelles que més va ajudar la ciutat a complir en aquests objectius i aquests reptes que tenim. I el pla d'acció, evidentment, ha de ser compartit, ha de ser un pla d'acció pensat pel conjunt de la ciutat, assumit pel conjunt de la ciutat, perquè és un pla d'acció, a més, que transcendeix, estem parlant en aquests moments de 8 anys de vista, no? I per tant, quan més participatiu, més assumit, més dissenyat per part de totes i tots, més garanties d'èxit i de compliment dels objectius i dels reptes que tenim com a ciutat anem a tindre, no? Com tot, tenim uns terminis fixats, que és setembre de 2022, per a poder elaborar aquest pla d'acció, per a poder tenir clar dins de totes les propostes que van eixir d'aquest procés participatiu de quines millor s'adapten als objectius que marca l'agenda urbana. Per tant, ara estem en un procés de recollida de propostes, d'iniciatives per part de la ciutadania, per part dels col·lectius, per a després poder fer aquesta selecció o aquesta priorització dins d'aquestes propostes i accions que puguen eixir dels processos participatius d'acord amb els objectius que hem de complir com a ciutat, no? Però també el fet de portar un treball darrere, de tindre ja una estratègia de ciutat, com dia, validada i reconeguda per part de les administracions, també tenim un treball fet que està en una garantia d'èxit de cara al futur, no? Perquè, evidentment, l'estratègia de ciutat s'ha demostrat que és una estratègia d'èxit. Actualment, no només dins del fons EDUSI, que van ser una de les ciutats que vam aconseguir accedir a aquests fons, sinó dins del fons Next Generation, que també estan lligats als objectius, als ODS i als objectius de l'agenda urbana, actualment són de les ciutats de més de 50.000 habitants que proporcionalment al nostre pes poblacional més fons ha aconseguit, més ajudes ha aconseguit i estem només en el principi. Actualment són ja vora 100 milions d'euros el que hem aconseguit, tant en el pla de sostenibilitat turística, en les zones de baixes emissions, en projectes de renaturalització o de digitalització de l'administració o aquesta pròpia elaboració de l'agenda urbana que també està finançada per part del Ministeri i per part del fons europeu, no? Això demostra que el que estem treballant com a ciutat està plenament connectat amb aquests objectius que marca Europa i que marca el govern d'Espanya i que, com dic, en molts més projectes que actualment hem presentat ja i altres que anem a presentar, que dins d'això Next Generations també sabem que gràcies al treball que hem fet durant aquests anys estem en una posició privilegiada per a poder aconseguir aquesta finançació. Perquè a banda d'aquest objectiu de tindre una estratègia de ciutat que és absolutament necessària, de poder planificar conjuntament la ciutat
per a complir amb els objectius que marca Europa per al 2030, a banda d'això, que ja és molt necessari, molt positiu, tindre aquesta agenda urbana ens posiciona també, no és que ens posiciona, és que és un requisit sine qua non per a poder accedir als fons europeus dins del nou escenari financer que ha marcat Europa i per tant de tindre el finançament necessari per a poder executar aquests projectes. Perquè no només és necessari com a ciutat saber què volem ser, com volem desenvolupar el futur de la nostra ciutat, sinó obtindre els recursos per a aquests objectius poder-los aconseguir i poder-los fer realitat. I aquesta és la oportunitat que tenim en aquests moments com a ciutat. Continuar en aquest procés de disseny, d'elaboració d'estratègia de futur com a ciutat i situar-nos en una posició avantatjosa per aconseguir el finançament necessari per a fer-ho realitat. I aquesta és l'oportunitat que tenim des de l'agenda urbana i per això és tan important que puguem conjuntament pensar, dissenyar i elaborar una agenda que generi oportunitats, que millori la qualitat de vida dels nostres ciutadans, que faci una ciutat més sostenible, una ciutat més intel·ligent, una ciutat més integradora, pensat per a totes i per a tots. Aquest és el repte que tenim, no només com a govern, sinó com a ciutat. Simplement li passo la paraula a Alberto per a que pugui presentar ja com anem a desenvolupar aquest procés participatiu per a poder elaborar conjuntament la agenda. Muchas gracias. Me llamo Alberto Lorente y formo parte de la empresa Crea 360, que es el equipo que va a facilitar todas estas dinámicas y este proceso participativo para la agenda urbana de Alcoy. Bueno, como bien ha expuesto Tony, el señor alcalde, Alcoy está ahora mismo en un momento único. Realmente eso es la punta de lanza dentro de los municipios españoles, dentro del contexto de la agenda urbana, y la agenda urbana, al fin y al cabo, es la línea guía de hacia dónde tiene que ir el desarrollo sostenible en las ciudades, en Europa y en España. La agenda urbana nace de la Agenda 2030, de los Objetivos de Desarrollo Sostenible, que probablemente todos ya habréis oído hablar. Fue aprobado estos objetivos y la Agenda 2030 se aprobaron en 2015, pero posteriormente, tanto Naciones Unidas como la Unión Europea plantearon sendas reflexiones e informes sobre cómo trasladar esos objetivos de desarrollo sostenible a las ciudades. ¿Y por qué a las ciudades? Porque para garantizar el desarrollo sostenible tenemos que pensar dónde viven las personas, y la realidad es que, según diferentes estudios, de aquí al año 2050 el 70% de la población mundial vivirá en ciudades. Por lo tanto, es muy importante que las ciudades piensen en el desarrollo sostenible. Desde este punto de vista, Crea 360, mi empresa, pudo participar de manera activa tanto en Hábitat 3, en Quito, gracias a los proyectos europeos en los que participamos, y en los informes de la Unión Europea para las agendas urbanas, para el Pacto de Ámsterdam, que es de donde nace la Agenda Urbana Europea. Dentro de estos contextos, tanto a nivel Naciones Unidas, a nivel Europa, España se adhiere y crea lo que es la Agenda Urbana Española, dentro de la cual ha elegido Alcoy como una de las ciudades piloto. ¿Por qué Alcoy es una ciudad piloto y por qué es tan importante que Alcoy, vuestra ciudad, sea una ciudad piloto? Como hemos dicho, el 70% de la población en el año 2050 va a vivir en contextos urbanos. Y también es cierto que, según diferentes informes también de la Unión Europea, de Naciones Unidas, etc., se afirma que la calidad de vida viene garantizada en las ciudades pequeñas, es decir, de menos de 100.000 habitantes, como es Alcoy. La calidad de vida no viene en Madrid, es más difícil, ¿no?, conseguir calidad de vida en ciudades como Madrid, como Ciudad de México, como el Cairo. Pero en cambio en ciudades pequeñas, donde todo está a distancia del ser humano, es mucho más sencillo poder planificar, poder tomar medidas, y la gente puede vivir realmente con una calidad de vida mayor. Y no lo digo yo, sino que lo dicen los informes de la Unión Europea y de Naciones Unidas. Por lo tanto, Alcoy, dentro de las ciudades elegidas, pues además juega esta oportunidad
¿verdad?, dentro de todas las ciudades que van a formar parte de la agenda urbana española. Como ha dicho el señor alcalde, es muy importante que la agenda urbana de Alcoy sea una agenda urbana que respete los parámetros y que cumpla con los requisitos que vienen estipulados por la agenda urbana española y por la Unión Europea, porque ello le va a situar en la cabeza de salida ante posibilidades de fondos europeos. Sabéis que los fondos europeos vienen programados de manera cada 7 años, a través de septenios, y ahora mismo estamos en el inicio del septenio 2021-2027, que en los próximos meses vendrá aprobado lo que es el Fondo Europeo de Desarrollo Regional para los próximos años, el Fondo Social, etcétera, de los cuales nacerán nuevas convocatorias, nuevas EDUSIS con otros nombres, pero a los cuales pues, la ciudad de Alcoy también podrá aspirar y podrá conseguir. Si contamos con una agenda urbana, con un plan de acción acorde a los requisitos y las prioridades estratégicas que marca la Unión Europea, tendremos muchos más puntos que otras ciudades que no hayan trabajado o que vayan a empezar justo cuando salga la convocatoria. Nosotros podemos demostrar que llevamos mucho tiempo trabajando con esto y tendremos argumentos más sólidos que los demás a la hora de poder aspirar a todos estos fondos. Sean los fondos estructurales, sean también los Next Generation, que tanto salen en la tele ahora y que también habéis recibido muchísima información. Como han dicho también, y no me quiero extender, Alcoy tiene una larga tradición en planificación estratégica y en participación ciudadana desde el año 99 con la Agenda 21. La EDUSI es un ejemplo para toda la Comunidad Valenciana y para España, pero además participa de muchas redes y de muchas iniciativas pioneras, como es la Red de Impulso para Ciudades Inteligentes. Pues bien, el plan de acción de la agenda urbana lo que pretende, ¿no?, es lograr pues, una ciudad más amable, acogedora, saludable, concienciada. Dentro de los 10 objetivos, para conseguir esa ciudad, tendrá que tratar 10 ejes estratégicos, que son los que vienen marcados por la agenda urbana española, pues, temas de ordenación del territorio, reducir los impactos del cambio climático, favorecer la proximidad y la movilidad sostenible, garantizar el acceso a la vivienda, favorecer la economía urbana, etcétera, etcétera. Y ante estos 10 ejes que plantea la agenda urbana española, que están acordes a cualquier ciudad española, Alcoy tiene que decidir dónde va a actuar. Si va a actuar por apostar por la economía circular, por la infraestructura verde, la digitalización, la competitividad de las pequeñas empresas, el hacer más accesible la ciudad, el hacer más accesible el centro histórico, revitalizar el centro histórico, poner en valor el patrimonio industrial, lo que sea. Pero para ello, la ciudad de Alcoy apuesta por la participación ciudadana. Y no porque lo diga también las bases de la agenda urbana o porque lo diga la Unión Europea, sino como ha demostrado su alcalde, porque tiene un compromiso real con la ciudadanía. Porque al final, si tenemos que apostar por mejorar la calidad de vida en la ciudad, tendremos que apostar por la gente que vive en la ciudad. Y ellos mismos nos tendrán que decir cómo quieren vivir o cómo quieren que sea la ciudad donde viven. Pues por ello se abre este proceso de participación ciudadana que se basa en 3 pilares. Por un lado, pedagógico, que empezamos con esta sesión de hoy, informando, dando a conocer lo que es este proceso de participación ciudadana. Por otro lado, es un proceso transparente, no se trata de un plan que lo va a hacer un técnico en un despacho, en una mesa con su ordenador, y copiando y cogiendo ideas de donde sea y tal, y sin contar con nadie, sino que va a ser transparente, se va a informar a la ciudadanía, se va a pedir que las ciudadanas y ciudadanos aporten sus ideas sobre cómo quieren su ciudad. Y por otro lado va a ser creativo, y por ese segmento, digamos, vamos a estar ahí también nosotros, junto con el Ayuntamiento de Alcoy, proponiendo dinámicas y talleres para poder sacar cuantas más ideas mejor que puedan enriquecer este documento estratégico. Como métodos de trabajo, las metodologías que vamos a emplear pues son metodologías realmente empleadas a lo largo de toda Europa, en muchas ciudades, programas europeos, que hemos ido adoptando poco a poco en nuestro proceso de trabajo. Vamos a realizar talleres participativos propios para la agenda urbana
Vamos también a realizar talleres participativos sectoriales y transversales propios para el plan de acción, en concreto para las acciones que se van a definir en el plan de acción. Y por otro lado, en paralelo, vamos a definir un mapa de agentes clave que será, digamos, también una pieza básica del proceso de participación ciudadana. Por si no lo sabéis, un mapa de agentes clave realmente es un proceso por el cual, es una herramienta por la cual el ayuntamiento también pueda tener una base de datos sobre asociaciones, empresas, ciudadanía que quiera estar interesado en participar de todos estos procesos de cara a que en el futuro pueda haber una mejor comunicación con ellos y se pueda también establecer colaboraciones entre los diferentes agentes. Porque muchas veces pensamos que todo es responsabilidad del ayuntamiento, cuando se rompe cualquier cosa, cuando hay cualquier problema, la culpa es del alcalde, y no es verdad. Vale. Todos tenemos alguna responsabilidad en ello y por lo tanto tenemos que tener todos su responsabilidad de colaborar. Para ello vamos a crear este mapa de agentes clave. Por lo tanto, el calendario de actividades que tenemos marcado, definido para las próximas semanas, aquí lo tenéis, ¿vale? Habrán actividades, digamos, en espacios cerrados, para las cuales se os invitará a través de correo electrónico, etcétera, redes sociales. Y por otro lado, habrán también actividades en la calle. Estas serán abiertas, se anunciarán, por supuesto, pero también cualquier persona pues, que esté en la calle y encuentre la actividad pues, podrá participar de manera más fácil. Como veis, pues, son actividades de diferente índole y todas ellas lo que persiguen es eso, recoger ideas, cuantas más ideas mejor, de cuantas más personas, digamos, o perfiles mejor, y todas ellas para poder enriquecer el documento estratégico que tan importante va a ser para el futuro de la ciudad. Yo creo que con esto yo termino. Gracias. Bueno, anem a obrir, si voleu, un torn de paraules per a que si voleu consultar, preguntar, teniu algun dubte, qualsevol cosa, que ens ho pugueu preguntar. De tota manera, sí que volia dir que vos enviarem totes aquestes coses que esteu ahí, he vist algú per fotos, no patiu que vos convocarem a totes, ¿vale? I com a més podrà participar qualsevol persona, doncs no n'hi ha, ¿vale? Però que ho sabreu tot. Si voleu comentar alguna cosa o teniu algun dubte o pregunteu sobre l'agenda, ¿vale? No. Bueno, pues reiterar-me en que és una oportunitat molt bona que té la ciutat d'Alcoi, que hem d'aprofitar-la tots i totes, que hem de ser propositius en totes aquelles coses que creiem que pot millorar la nostra ciutat. I tenim una oportunitat d'or. Tenim molts diners que poden ajudar a millorar la nostra ciutat i sols hem de dir com la volem. I tenim les ferramentes. Per tant, torne a dir, reiterar-me en que la gent participe, que s'involucre i al final tindrem la ciutat que volem i mereixem. Per últim també, com no, donar les gràcies a la Càmera perquè ens han cedit l'espai, moltíssimes gràcies, a més també en el temps que ens ho vam dir, i l'ajuda de tot el personal que ens ha ajudat molt a l'hora d'intentar fer la presentació, que tot eixirà bé, i res, que avui ens han pogut explicar què és l'agenda urbana i com anem a tractar aquest procés participatiu. Moltes gràcies.